Telefònica us ofereix aquest espai. Floc és una empresa familiar que neix a partir d'una experiència de més de 50 anys dedicats en exclusiu a la fabricació de gènere de punt. Com a conseqüència de la globalització, vam apostar per donar forma a un projecte que ja teníem pensat de temps enrere. I llavors va néixer Floc Baby, una col·lecció per nadó d'alta gamma de 0 a 24 mesos. Matèries 100% naturals, l'originalitat amb el packaging que li fem i tot en conjunt ens dona un fet diferencial que no tenen els altres i que pensem que funciona. Així mateix, una altra col·lecció que és Floc Gift, que és dedicada exclusiva a regals d'empresa. En aquests moments estem exportant als Estats Units i Canadà, a Kuwait i Noruega, França, Itàlia. Floc desenvolupa tot el procés de producció, fabricació i disseny a les instal·lacions d'Artesà de Segre. És una empresa que està formada majoritàriament per dones, bé, tenim un home. Un dels trets diferencials respecte a la nostra competència és el servei. Les dates es compleixen al mil·límetre i això als nostres clients ens ho agraeixen moltíssim. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.